Crec que són tres grans pilars el que aporta el programa de doctorat industrial a la societat. Primer és talent, tan jove o no tan jove. Estan creant professional altament qualificat, al final està fent doctors i doctores. La satisfacció de veure que per fi, parlo de fa 10 anys, quan això es va posar en marxa, es desenvolupaven iniciatives de lo que jo creia en aquell moment que era, i segueix sent, en bona part, una de les mancances del sistema, que és com introduïm talent en el nostre sistema productiu. Després està creant ciència, i una ciència aplicada directament a la indústria molt més directa, amb una aplicabilitat molt més real, que també aporta motivació amb aquest nou talent. Aportem més coneixement a les empreses i compartim aquest coneixement de les universitats a l'empresa i el de l'empresa a les universitats. Els doctorats industrials, en el nostre cas, han generat una cultura en la que sabem aprofitar els wins-wins. Home, jo diria que és una oportunitat única per incorporar un doctorant. Satisfacció també perquè el doctorant s'ha incorporat al teixit industrial català. La persona en concret que ha fet aquest doctorat industrial es queda, òbviament, a l'organització nostra, dins el que seria el camp de recerca. Crec que és molt interessant que el teixit empresarial de Catalunya pugui tenir perfils de doctor, perfils qualificats. Nosaltres, rebent aquest input, diguéssim, del món universitari, en tot l'àmbit de la recerca, i per altra banda, també aportant a la societat incorporació de persones en el moment que es donin. Augmenten les nostres relacions, segon, augmenta la nostra capacitat competitiva i tercer, augmenta la nostra formació i preparació per competir en el món global. El doctorant és l'engranatge entre l'empresa i la universitat i això ens permet endur-nos el millor de les dues parts. I gràcies a aquest doctorat industrial tens un contracte de 3 anys amb una empresa. L'experiència, quan dius positiva, es queda curta. Ha sigut una experiència... Han estat 3 anys, però realment a nivell d'experiències han sigut com molts anys. Hi ha punts molt positius que no puc oblidar, com la meva experiència a Suïssa. Vaig estar al laboratori més pioner en què he estat treballant. I a nivell personal també em va permetre superar obstacles, aprendre competències, coneixements. Ara m'enfronto a un problema d'una forma diferent, potser, i plantejo un projecte també d'una forma diferent. Per als grups de recerca, un doctorat industrial és genial per tindre aquest contacte amb l'empresa, per fer projectes de recerca amb ells, per originar nous projectes de recerca. Has de ser capaç d'aïllar, de decidir, de gestionar la imperfecció de la realitat, perquè és en aquesta realitat en què s'hauran d'aplicar els resultats de la teva recerca. L'escalat industrial és el punt culminant de qualsevol recerca que fas aplicada. Llavors, treballar amb un doctorat industrial et permet que l'empresa et posi a disposició les instal·lacions. Per tant, és posar el llaç final d'un projecte. Crec que el doctorat industrial està molt ben dissenyat. Conec bastants programes de la Generalitat i és un dels que m'agrada més per com està pensat de cara a fer les coses fàcils. Fàcils per l'empresa, fàcils per l'acadèmia i fàcils pel doctorant. Crec que els protocols estan molt ben fets, hi ha molt poca paperassa, hi ha relativament molts diners per fer coses, suficients diners per fer moltes coses i poques condicions. Ser capaços d'aplicar o de donar un pas més enllà de tota la recerca al món industrial i veure les necessitats que té la societat és clau. De veure que el treball que fem dia a dia a les universitats, als centres tecnològics, té un impacte positiu a la societat. Promocionar a la joventut, que està una mica desencisada, a seguir endavant amb els seus estudis, a fer un doctorat, a fer l'esforç de presentar la tesi, etc., penso que també és un valor afegit important de promocionar els joves. Introduir talent és el futur del sistema.